La intenció del Festival FESMO, intentar compartir amb vosaltres, amb la gent de Montcada i dels altres pobles de la comarca, les altres músiques, que potser no són, entre cometes, tan comercials i que no és lo que ven. Esperem que gaudiu dels tres dies d'altres músiques. A la vora d'esta mar. Des del FESMON de l'any 2015 hem anat introduint novetats que han enriquit el festival, comptant amb alguns dels grups més destacables del panorama musical. Montcada és una gran ciutat mediterrània, rica en cultura i una ciutat educadora, la qual cosa l'imprimís una marca distintiva i autèntica. Moltes gràcies per la vostra assistència i espero que gaudiu d'aquest concert. Just estrenaves les teues sabates noves. Hem inaugurat el FESMON per primera vegada. Estem molt contentes, molt contents. Sota les nostres vergonyes. Lere le lere le lere le lere la lere le le lere le le la aquest de Folk en Jambal té uns 3 anys en una colla de gent que sense cap compromís ens reunim una vegada al mes i fem un ball en un bar de Massanassa. Des de que va començar la idea ja fa 50 anys, i és que ja està bé, que no és nou. Cosa que avui ha estat estupendo, l'organització fantàstica, ens han tractat de lo més bé, hem estat super a gust, la gent ha respost.